va ser molt a poc, però quan... Per mi la cosa va ser establir-me, al principi, establir-me metes, no? De... Doncs, per exemple, avui caminaré una illa d'edificis. El següent dia o la següent setmana, dues illes d'edificis. Em anava posant metes. Avui agafaré l'autobús. Avui aniré a comprar sola. Avui aniré, agafaré el metro, però sempre amb la certesa de que si no podia, tornava i no passava res. Per mi, la cosa que més em va ajudar era de que el fet de que jo no li havia de demostrar res a ningú, sinó que havia d'acceptar com estava, per mi, el principal era l'acceptació. Si tu no acceptes que estàs malalt, malalta, no comences a pujar i a anar cap a la salut. Llavors, primer l'acceptació. I després, si et diuen, és molt bo l'exercici, sortir a caminar, doncs sí. Per mi, quan vaig començar a establir-me una rutina d'esport, a més, al principi, sola, a casa, però, bueno, jo sóc una persona que tinc molta força de voluntat i ja et dic que sóc exigent amb mi mateixa, no? I sí, vaig començar a fer esport cada dia. Meditació, evidentment. Jo fa molts anys que practico ioga i vaig descobrir el Kundalini Yoga i bueno, va ser un abans i un després per mi.